Benvinguts, amics de la permuta. Avui, l'últim programa de la temporada, programa especial Pau Saiz, aplega al final les temporades de les categories tant masculines com femenines i de demà pues, també aplega la nostra. Benvingut, un programa més. Sí, Jorge, i a més en molt bones notícies perquè ningú dels equips de la comunitat ha acabat baixant de categoria, inclús hem sumat un equip més del que després parlarem. Després parlarem perquè anem a esperar a comentar a última hora, ja que si hi ha algun espectador que vol saber d'aquesta notícia, pues tindrà que esperar per a saber qui és l'equip que sumarà a la plantilla de la permuta a la temporada que ve. Anem a començar parlant del Balonmano Benidorm, un Balonmano Benidorm que és l'únic equip dels que habitualment parlem així en la permuta que no ha acabat encara la temporada. Parlàvem el programa anterior d'aquesta opció per mínima que era de que el Balonmano Benidorm podria baixar de categoria. Finalment no ha sigut així, conserva aquesta plaça en Asobal com era d'esperar. L'altre dia, a pesar de la derrota contra Puente Genil, pues la derrota també de Cangas li va permetre a Balonmano Benidorm mantindre aquesta plaça en Asobal i estar una temporada més. Pau, el balanç de la temporada sabem que no és positiu, a pesar de que van jugar a Europa, comentàvem de tot el que li podia portar jugar a aquesta competició, no és positiu perquè has passat mitja temporada, realment tindria un objectiu firme. Sí, i a més, jo crec que se podria dir que t'ha llevat més de lo que t'ha donat, no? Hem vist a un Benidorm molt cansat, pràcticament sense estil ni idea de joc, que a més s'ha vist que el propi projecte inclús ha arribat en alguns moments a temblar perquè n'hi ha hagut canvi de directiva, canvi d'entrenador de cara a la temporada vinent. No sé, una situació estranya, la veritat, mos alegrem perquè al final han fet història i han aconseguit lluitar a la competició europea, però sí que és de veres que a mi m'hauria agradat més un Benidorm que poguera haver competit per l'any que ve tornar a estar ahí abans que, doncs, veure's en la situació que s'ha vist aquesta temporada. Una temporada que ve, pues, altres objectius, noves incorporacions, canvi en la banqueta. Abans de parlar de la temporada que ve, pues, abans queda aquest partit dissabte a les 6 i mitja davant de l'Eirasuna per a tancar la temporada. Temporada que tanca també amb eixides, amb entrades, Niksevic que es retira, no, ja no formarà part de la plantilla, es retira de l'handbol. Un altre fitxatge, Pau, Tommaso Angelis, un jugador jove, italià, que fitxa fins al 2025, però quan dic jove, és que és del 2005. Un jugador molt, molt, molt jove, amb visió de futur del Balonmano Benidorm, i que no sé on pot caure aquest jugador en la plantilla, ja que la falta d'experiència, si tal volta també el gastaran per jugar en el B, agafar minuts, a poc anar agafant experiència en Asobal. Pau, tu com veus el fitxatge d'aquest jugador en Benidorm? Bueno, pues jo crec que és un poc el que tu dius, no? Arriba, jo crec que amb un rol més de complementar el Primera Nacional i poder tindre minuts a Sobal com a un jugador suplent, però sens dubte que és sorprenent que al final un jugador del 2005 doncs ja estiga en les files d'un equip de Sobal, perquè al final hem vist la plantilla que està fent Benidorm per a la temporada que ve i molts jugadors doncs tenen 24, 25, alguns inclús 20 anys, però aquest jugador doncs es lleva un poc d'eixa dinàmica i jo crec que també doncs és un pas endavant per a veure si l'any que ve l'equip de Primera Nacional pot ascendre a eixa divisió d'honor plata i tindre un doble projecte que es mantinga inclús que siga competitiu. Pues no sé si tal volta ho hagin fet a Xina. Jo crec que també pensen que pot ser la millor forma de que el jugador vagi agafar minuts. El que sí que sabem que ja és internacional també per la selecció italiana, però
no li lleva que vinga una lliga competitiva en la que es necessita molt de nivell i que l'experiència és un grau i es nota. Anem a passar a parlar del Balonmano Elx, un Balonmano Elx, Pau, que dins de les bones notícies que estava portant, pues no tenim la millor, però és una taca que no té per què embrutar tot el treball que s'ha fet aquesta temporada. Estem parlant de la final, de la final de la Lliga Guerreres Iberdrola. Com bé sabeu, es feia un playoff. Jugaven el primer partit en l'Esperanza Lag. Un partit en l'Esperanza Lag que després comentarem. Va guanyar el Balonmano Elche, va aconseguir el primer punt. I després, degut al factor canxa que tenia Costa del Sol Màlaga, es van haver de jugar dos partits més per a decidir aquesta eliminatòria que finalment s'han portat el conjunt de Màlaga en l'últim partit per 30 gols a 26. Pau, temporada és boníssima, no anem a no té per què això, embrutar tot el treball que s'ha fet. No va començar de la millor manera, les baixes es van notar, però tu mateix ho vas comentar, que després de les competicions de la selecció podria ser el punt d'inflexió del Elx, o va ser, i quin tram final de temporada on han demostrat tot el que valen els jugadores. Sí, bueno, això ja, com tu dius, ja ho venien comentant des de feia temps. Les jugadores estaven, per nivell de plantilla, estaven preparades per competir per tot. Aixina crec que ho han fet. N'hi ha que tindre en compte doncs, que el partit que on caus eliminat a la Copa de la Reina doncs, és una conseqüència d'un mal inici, perquè aixina queda demostrat, no? L'equip estava sobradament preparat per haver intentat guanyar a ver a la Copa i per què no dir-ho, jo crec que és un seriós candidat la temporada que ve a intentar lluitar per tot, sempre i quan es mantinga aquest format de competició que he de dir que ens ha ajudat moltíssim, tant a l'Elx com a club, com a la Lliga en general, per a omplir els pavellons i guanyar en espectacle. T'agrada el format playoff? Bueno, és un format estrany, perquè sí que és de veres que els equips que, per exemple, han quedat eliminats en quarts de final porten pràcticament un mes sense competir ni tindre partits. Sí que és de veres que s'ajusta, no?, als contractes de les jugadores i les pròpies jugadores doncs, poden estar jugant i competint fins al 31, que és més o menys quan acaben els contractes de moltes d'elles. Però sí que és de veres que a mi se m'ha fet una mica llarg i considere que no ha sigut bo per a l'espectador o sobretot no ha afavorit a l'espectador el fet de que la final hagi sigut un dia intersemanal, un diumenge que a més va coincidir amb eleccions i un dimecres. Crec que és l'únic dels formats que per mi hauria haver-se canviat perquè no ajudes a que la gent vagi al pavelló. Sí que és de veres que el factor d'una final fa que la gent es mobilitze. Però, claro, és complicat, no? Plenar un pavelló un dijous a les 8 o un dimecres a les 8 i mitja o inclús un diumenge d'eleccions intentar que la gent es desplace. És complicat. Jo el que faria és intentar que la final fora un format d'anada i tornada. Crec que seria el més just, també. I que si s'haguera de decidir la final, doncs que fora ni se segon partit en uns 7 metres en el factor de canxa que tindries en aquell moment. Per què? Doncs perquè considere que seria també el més just si els dos equips han arribat a un 1-1, doncs que siga la sort dels penaltis i no un tercer partit que pot haver mil coses que afecten, com poden ser lesions, una baixa que no t'esperes en un partit que no que pot ser el primer o el segon de la final. I bueno, a mi sí, el format en si sí que m'ha agradat. Considere que hauria haver-se mantès el tema en els quarts de final perquè no entès per què en els quarts de final sí que se gastava la diferència de gol averatge, però després simplement se puntuava en funció de les victòries i és una cosa doncs, que no he entès com a espectador i crec que a la gent li ha costat d'entendre, però si es manté la pròxima temporada, l'únic que canviaria són les dades de la final. Ja ens has dit que t'ha agradat, però altra pregunta. Te pareix just Bueno, per a la lliga regular? a veure, just com a tal, a què ens podem referir, no? Perquè al final, lo just és que el campió de Lliga és Vera Vera, no? Per què? Perquè ha perdut tres partits en tot l'any. Per O això bueno, pregunte. claro, o menys. Me pareix just en el sentit de que fas que altres equips tinguin l'oportunitat
de guanyar si han tingut un mal inici. És el cas de l'Elx, no? Jo crec que l'Elx no era just el resultat que havia tret a la Lliga i recordem que va quedar quart perquè ho va aconseguir en l'última jornada després de fer una històrica de 8 partits consecutius sense perdre. Però, clar, finalment el que aconsegueixes és que a final de temporada, que són realment els equips, s'ha de veure quin és el nivell que tenen, perquè és on se fa també la Copa de la Reina, on se decideixen les fases finals. Jo crec que ahí és on s'ha de veure qui realment és el millor i Vera Vera, de fet, doncs, ho ha demostrat, no? Va lluitar fins al final en les semis i per què no, doncs, igual que podia haver estat l'Elx, podia haver estat ells. Però entonces no és del tot just. Si en la Lliga es premia la regularitat, però és un debat que, bueno, al final hi ha moltes opinions. A alguns els agrada, a altres es pareixerà just, a altres no, perquè, per exemple, pregunta-li igual a l'oficina de Vera Vera, que ha sigut el més regular durant tota la temporada i aplega aquesta fase, ve l'Elx i t'elimina, però pregunta-li igual a l'oficina de l'Elx, que finalment ha quedat segon, opinions i debat que anem a deixar-ho ja per a altra gent. Parlaves de l'assistència, que això sí que beneficia aquest espectacle a l'assistència en els pavellons. M'agradaria parlar de l'assistència del primer partit i de tot l'espectacle que es va fer en l'Esperanza Lab. Pau, tu que estigueres allí en directe, veure l'Esperanza Lab ple, aquell xoc de llums, focs. Bueno, va ser una setmana de molt de treball, perquè al final volíem que aquest partit no fora simplement un partit d'anada de la final. I bueno, prova de que pareix que va agradar, doncs va ser que Màlaga no comptava en haver fet una actuació similar i van dir, o i van parlar amb nosaltres, de què forma doncs, podrien també alquilar aquests focs de llums i intentar mantindre-se i aquest espectacle que nosaltres vam plantejar a la Lliga i que ens el va acceptar i doncs vam utilitzar aquests jocs de llums, de focs, també en Màlaga i jo crec que tot el que siga afavorir l'espectacle, veure que l'aficionat que tal volta no ha vist un partit d'handbol la primera vegada que el veig això, doncs per mi és especial, crec que en ells vam aconseguir algo històric i és que mai s'havia plenat el pavelló d'ací de l'Esperanza Lac amb un sold out, o sigui, sí que s'havia plenat a nivell de cadires, d'expectació, però mai havien tingut que tancar les portes i dir no pot entrar ningú més. És a dir, és algo històric, així a la ciutat s'ha notat un increment, que és realment el que a nosaltres ens agrada, un increment de jugadors que volen apuntar-se en vol la temporada que ve, i doncs les jugadores ahir en el viatge de tornada deien que al final aquestes són realment les victòries, no? Perquè si tu la temporada que ve guanyes en 50, 60 xiquets nous al club i ha sigut gràcies a haver arribat a esta final, doncs aquesta plata te sap més a or i saps que doncs, molts dels jugadors van a començar a jugar amb vol perquè tu eres el seu referent i perquè van veure el seu primer partit amb vol en una final de més de 2.000 persones. Així és, fent escola i són partits que atrauen a l'espectador i els xiquets que van, pues, els llama l'atenció i pues, s'imaginen també, no?, jugant en un futur en aquestes pistes. Deixem el tema de l'handbol Elx i anem a passar a parlar del Port de Sagunt, un Port de Sagunt que acaba la temporada pràcticament perfecta. Ho ha fet amb una derrota, és notícia que hagi perdut el Port de Sagunt, un Port de Sagunt que ja havíem comentat que havia sigut ja campió, havia aconseguit l'ascens, i que en l'última jornada s'anava a enfrontar davant el Nava, un Nava que també havia aconseguit l'ascens i que ja era matemàticament subcampió, i el Nava va aconseguir la victòria per 36 gols a 32 davant el Port de Sagunt. Poc més que afegir, un Port de Sagunt que la pròxima temporada el veurem en Asobal. Estem molt, molt, molt contents de poder dir això, de poder l'any que ve anar al Port de Sagunt, veure aquest pavelló nou en les grades plenes, que respira aquest ambient d'handbol, de l'elit que té el Port de Sagunt. I bé, es finalitza ja la Lliga, enhorabona altra vegada al Port de Sagunt per alçar el títol. I res més, hi havia més notícia en Neon Alacant, Pau, que finalment, per la mínima, Sí, i de què manera, no? Diria jo. O sea, ja no és
la forma, sino es el com y el quan y com s'entren els jugadors. Bueno, jo crec que te quedes amb un sabor un poc amarg, perquè tal volta no era la forma en la que voldries haver-te salvat, però per lo que tinc entès i he parlat amb els jugadors, doncs la gent està contenta perquè saben que no ha sigut una temporada gens fàcil. Per a molts dels jugadors ha sigut tal volta la temporada més complicada de la seva carrera. Recordem tres canvis d'entrenador a la banqueta, quatre en 2 anys. Bueno, un projecte que... I un canvi Digue'm. que el fas a falta de 2 jornades. Correcte, correcte. I a més sabent que doncs, la temporada que ve molts d'ells no continuaran en l'equip i per lo que tinc entès, doncs ja pràcticament en juliol comencen els nous integrants de la plantilla que se faran oficials durant aquest mes de juny per a començar a preparar aquesta temporada que ve i sobretot amb l'objectiu de pujar a Sobal entre Sella i Sella. Per a qui no ho hagi pogut veure, anar a posar un poc en contacte a l'espectador. I és que On depenia d'ell mateixa per a poder salvar-se una victòria davant de l'ICASA. Anava a certificar la permanència, però no van poder aconseguir els 2 punts. Van perdre per 22 gols a 23 davant de l'ICASA. Al no sumar 2 punts, tenien que veure el que passava partit de los Dòlmenes d'Antequera davant del Zamora, que Zamora era l'altre equip que estava jugant-se la permanència. Pues bé, los Dòlmenes i Zamora anaven empat en el marcador en l'últim segon. Es va assenyalar un penal a favor de Zamora, un penal que si convertien anava a derivar en el descens de On, però bé, el porter de los Dòlmenes va parar aquest penal i finalment León, ese equip de plata, una temporada per a oblidar. No era l'objectiu estar ahí baix i finalment pues, han pogut salvar, han pogut acabar amb este mal somni i certificar la permanència. Igual que el Port de Sagunt, EON també acaba la temporada i ja comencen a planificar la pròxima. Qui comença a planificar la pròxima també són els equips de la Lliga Divisió Or. L'alegria de que hi ha un que no continua en la Lliga Divisió d'Or i no és perquè ha de ser, sinó perquè ha pujat de categoria. Aquest equip és el La Prestigio. Sabeu disputar la fase, anava a disputar la fase en Elda i els clans candidats per a aquest ascens anava a ser el Morvedre i anava a ser l'Elda. Morvedre i Elda van fer la seva feina, guanyaren els 2 partits que tocava per a poder jugar-se i ser sense l'últim partit. Guanyaren contra Roquetas, guanyaren contra Zonzamas, els 2 equips van aconseguir els 4 punts i en l'última jornada d'aquesta fase es van enfrontar Morvedre i Elda en un partit que va vibrar, l'afició d'Elda es va volcar, també Morvedre va expressar prou gent, un Morvedre que se va anar al descans guanyant de 4. I finalment l'Elda va pegar la volta al marcador. És l'Elda Prestigi qui puja de categoria. Morvedre estarà altre any en la Lliga Or. I res més, Pau, comentar també que Elda ha anunciat la baixa de jugadores. Morvedre encara no ha anunciat cap baixa ni cap fitxatge. Elda no ha anunciat cap fitxatge, però sí que ha anunciat la baixa, com bé he dit, de 6 jugadores. Entre elles està Andrea Roda. Andrea Roda que... Bé, sabeu els espectadors que s'heu pogut seguir setmanalment. L'arribarem a entrevistar així en la permuta. Roda que no continuarà en el de Prestigi. I també ha anunciat baixes en l'Almassora. Una Almassora que també ha anunciat 6 jugadores que no continuaran la pròxima temporada. Entre elles, una de les més destacades d'aquesta temporada, Dorci Zentay, la húngara que fitxa per Gijón. Sabíem que aquesta jugadora no anava a continuar en Almassora per el nivell que havia demostrat aquesta temporada i tampoc continuarà el que ha sigut aquesta temporada entrenador de l'Almassora, Adrián Ribes, que també tinguérem el plaer d'entrevistar així. Pau, jo crec que arriba el moment, després de fer tot el repàs, de que anunciem que ha sigut l'equip que ha pujat de categoria. Això ho deixen les teues mans. Bueno, pues la temporada vinent tindrem al Club Deportiu Agustinos de Alicante a la màxima categoria, bueno, segona màxima categoria de l'handbol nacional espanyol
Tindrem, además, dos derbis per categoría. Podem parlar de que tindrem este derbi a la divisió d'honor plata entre León i el Agustinos d'Alacant. De fet, n'hi ha molts jugadors que ja anirem veient i informant, però el més segur és que molts dels jugadors de la plantilla d'aquest any de León d'Alacant canvien de club no molt lluny i es facen en la samarreta tricolor. També podem dir que n'hi haurà derbi de la comunitat entre el Morvedre i l'Almassora, així com també tindrem el Benidorm contra el Port de Sagunt i ser Elda, que molta gent té moltes ganes. Sens dubte podem dir que ha sigut una temporada d'èxits, una temporada de molt bones notícies, a pesar de com s'han acabat en alguns equips, però jo crec que ha sigut una molt bona temporada, que vos animem també a que la pròxima viscau aquesta actualitat d'aquests 8 equips. Aquest any hem pogut tindre a un protagonista de cada un dels 7 equips que participaven a les dues màximes categories de l'handbol nacional i, per què no, la pròxima temporada, la Permuta 2.0, puguem seguir aquesta informació. Una abraçada, Jorge, ha sigut una temporada fantàstica. També ha sigut un plaer per a mi poder compartir aquest espai amb tu, Pau. Setmanalment tindré així un plaer poder contar l'actualitat junt a tu. I bé, també a vosaltres donar-vos les gràcies per estar ahí a l'altre costat de la pantalla sentint-nos cada setmana i esperem que la temporada que ve també estigueu per ahí. Per a informar-se quan començarem la temporada que ve, pues bé, sabeu que podeu seguir-nos en les xarxes socials de nostre esport, on sempre estem posant l'actualitat tant d'handbol com d'altres esports. També anunciarem quan comence la permuta 2.0, com bé ha dit Pau. I res més, donar-vos les gràcies, recordar-vos que podeu sentir tant aquest podcast com els anteriors en iVoox. I està així. Moltíssimes gràcies per estar ahí a l'altre costat de la pantalla, per estar tot l'any així amb nosaltres. I res més. Despedir-me, Jorge López i Pau Sáez. Moltíssimes gràcies. Adeu, adeu.